Aquesta és la història d'un artista reinventat per la pandèmia que sent un total respecte i admiració per la ciutat on viu, Barcelona. Projecte que neix de les ganes d'interactuar i trobar un fil conductor entre la ciutat i els seus ciutadans. Arquitecte de professió, Juncosa va començar a pintar rajoles inspirades en les hidràuliques del seu barri. La seva vocació, fer street art col·lectiu per repartir l'essència de Barcelona pel món. Firma com a Baldosas por el Mundo i vol revalorar la bellesa de l'espai públic. Busca racons decadents, però sempre interessants, on hi col·loca la rajola. I aquí ve la sorpresa. Si aneu caminant i us en trobeu una, no tingueu por. En realitat no és de ceràmica, sinó que és de tela i està enganxada amb adhesius. Darrere hi ha una nota que hi diu: aquesta rajola és teva, penja-la al teu lloc preferit i comparteix-la amb el món. I així els afortunats a trobar aquest art mòbil i participatiu han anat reenganxant la rajola grafitejada per llocs emblemàtics de Barcelona o fins i tot, seguint la petició de l'artista, han viatjat fins a Istanbul, Estats Units, Panamà o Sicília. I així es completa la seva obra, trobant-li una nova emmarcació que tanca el cercle. Però no s'acaba aquí la seva creativitat. Un dia, tot badant, mirant façanes, va tropeçar amb un panot malmès de la ciutat. I què va fer? Quin sugi? Juncosa busca el mateix panot i el recol·loca amb el seu estil personal, fent al·lusió a aquesta pràctica japonesa que tracta del ressorgir de la imperfecció i la ferida, creant quelcom encara més valuós i potenciant la bellesa del trencament.